Els habitants del planeta vermell estaven molt nerviosos. Havien fet caure una dent de llet. Abans d'anar a dormir, van raspallar, com sempre, el planeta vermell. Però es van adonar d'una cosa. Els seus raspalls de dents ja no raspallaven com abans. Els van mirar de prop. Tenien les puntes molt obertes i quan els van ensumar, feien molta pudor. Van començar a raspallar el planeta. Van fregar i fregar durant molta estona, però el planeta vermell no quedava net. Cansats de tant netejar, van anar a dormir molt preocupats. Si a la nit el planeta queda sec com un desert i a més el planeta està brut, l'endemà les dents poden estar fetes un desastre. Finalment es van adormir. I quan es van llevar l'endemà al matí, van trobar una cosa a sota el coixí. Eren 2 raspalls de dents ben nous. Uau! Els habitants del planeta vermell van estar molt contents. Sense esperar-se ni un segon, van començar a raspallar el planeta vermell. I un altre dia us explicaré un secret perquè el planeta vermell no quedi mai brut.